Ei, molt bones a tots, benvinguts en un nou vídeo de Pokémon Iberia. Sí, portava molt de temps sense penjar un, però perquè no sabia com continuar-lo. I al final he decidit, bueno, a part de continuar-la, perquè volia continuar la història, he decidit deixar el Nuzlocke, ja perquè va ser fatal, o sigui, era un game over, però també perquè tenia que tornar a començar de nou, tornar a pujar de nivells i era massa agòbio. Així que vaig estar aprofitant, a part que el joc està en mode difícil, vaig descobrir que estava en mode difícil perquè pujaven molt lent de nivells i tot això. Llavors, pues, he decidit això, continuar el Nuzlocke, però quan morin els Pokémons els debiliten i ja està, i tornar-los a curar i punto. Això sí, continuaré fent-lo d'un Pokémon per zona i un Pokémon per ruta i ficant-los al com es diu, i ficant-los un nom de youtubers, així que sense res. Després una altra cosa, per entrenar, com que tots els Pokémon estaven a molt, molt baix nivell, estaven per l'11-12, i clar, jo ja tenia el 20 por ahí, i era un rotllo anar pujant mínim dalt d'això, així que anava entrenant retant el líder del gimnàs. El que no m'esperava és que acabés així. Ui, ara trepé. El que no m'esperava és que acabés així i l'acabés vencent. O sigui, he guanyat el líder, però no ha sigut volent. Era el líder Camacho, ja haureu vist a l'últim episodi que estava com era i quins pokémons tenia. Uix. Així que ara l'idea és curar-los i continuarem la ruta cap a baix, perquè cap amunt no podem anar, no podem anar cap a València ni cap a Barcelona, que és on volia anar. Hem de fer tota la volta a Iberia. Però bueno, ara som-hi. Aviam. El Pokémon de la ruta aquella ja el vam capturar, diria jo, aviam. Sí, era el Shabalman, no? On estava la ruta? Sí, ruta Levante. Que la ruta Levante és aquesta d'aquí, no? No, ruta Murciana. Aquí no l'he capturat, doncs mira, puc capturar un Pokémon nou, no? Anem a veure quins Pokémon hi ha. Txan, txan, txan. Un Spinarak. Un Spinarak, un bitxo... Bitxo veneno? Un bitxo veneno, no estaria malament, no? És molt efectiu. Però està al nivell 9. Jo vull algun més fort. Anem a mirar quins podem trobar. Objecte. Mas PP. A veure què trobem per aquí. Oh! Un sol. Ui! Una marilleta. Com estaria bé, no? Crec que són tots bitxos, no? No sé... No sé quins nens ens podem trobar, eh? Això ho he viscut. Una cometa! Què diu? En sèrio, una cometa? Mare de Déu, quins atacs que van amb el... que van amb els Pokémons. Bueno, continuem la ruta, va. En ocasiones adivino cosas. Més dragos. És el tipus fantasma, així que no li afectarà el Boroto, no? No sé, no ho provar. Renyido. Va, va, va. El Boroto... Veus? Tipo fantasma, he perdut un torn per res. Picotazo. No li, és que no li treu res. Però he d'entrenar la Rurutza, perquè si no, no pujarà de nivell. Va. Ara el torn ha avorrit. Vaig a treure un altre. Va, anem a treure el Shabalma, que així s'entrena. Ai, però el Shabalma... No li afectarà cap atac. Fantasma Tierra, no... Com que no. Aquí no. Corte Fury. No és molt efectiu.
Vale, què més, què més? Venenoso, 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 venenoso. Joder, no fotis que ja començament de ruta i acabaré així. Vale, el power. Vale, ara ja me l'he carregat. Hopel! Mochila. Esto la agua. Así, ¿no? Ahora fuera. Yo estaba a nivel 13 y no podían ver. ¿Qué era eso? Ah, aquí tengo una otra. Bueno, sí. Ahora sí, ¿por qué no? Ya está. Ahora. Un Gasly. ¡Oh! Un Kosoko. Sendy Wait. Ah, ja està, ja està. Què faig? No sé quan... És que la ruta està sencera. Un altre Pokémon! Superpoció? Mira, ja està, ja tinc. Calla't! Podria agafar objectes... Ara no me'n recordo si podia agafar els objectes de... Sí, no? Però el que no... Ara, bueno, no me'n recordo. Ja hauré de tornar a mirar les regles del Nuzlocke. Vinga, anota poc, no havíem de sortir ara. Txan, txan, txan. Un Tangela. Potser un de tipus planta aniria bé. Hola! És un entrenador? Joder. Una altra batalla als nassos. Un líquido. Tipo normal. Ja sé que ja he fet el tipus normal. Bueno, però ara el dormirem per ser les mosques. Bona nit! Vinga. Ara i ara fem un picotazo. Hola, ja tan ràpid? Doncs mira, et foto un alboroto i... va a xutar. Ah, pues mira, me fa més atac. Escolta, derribo. Supersónico. Ah, ja ha fallat, menos mal. Alboroto, vinga, va. Pues la lucha... L'atac està guapo. ¿Quieres cambiar de Pokémon? No. Oh, no. Tipo fuego, ¿eres? ¿No es fuego siniestro? Ahora no recuerdo si era fuego siniestro. ¡Hola! ¡Toma! Un golpe crítico, no me falla. Alboroto, ya está muerto. ¡Y casi puse a nivel! ¡Va, fuera! La manga! Ui, ja canviem de ruta. Doncs hem de capturar un Pokémon ja. Vinga, va. Aquí un Pokémon sortirà... Un Ledyba, va, doncs... Ledyba, quin agafo? Ledyba. Va, doncs captura el Ledyba, va. Així... Un Ledyba i punto. Una! Quina casualitat, ja tinc el nom. Mochila... per què no em va això? Per què no em va? Ah, la ratolí sí? Per què? Ara sí, poca raro. Hòstia, no ves, tinc... Ara d'anar a comprar Pokémon. Ui, eres. Va, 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 captura, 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 captura. No! Iix! Caso un nen, ara volien utilitzar la Super Ball. Vinga, va! Ah, sí, no? No fugiràs? Vale, ja està, bien. ¡Ledyba ha sido capturado! ¡Tirit, tirit!
Ta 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 ta. Sí. Que li ficaré el nom de... El nom de la bio. Bio? Sí, va, bio. Bio, bio, bio. Vale, pues ya tenemos el avión de escena, la manga. Ya yo. Ay. ¿Eh? Así, abandono la caña vieja. Un yayu, que no es el meu yayu. Oye, mala beba. Vale. Una paparera, no me voy a quedar paparera. Así, vale. Pues ya está, mira, tenemos una caña vieja. Está donado un yayu. Uy, ¿y eso? ¿Qué es eso? Hostia. Hostia, una esguina. ¡Lo quiero! ¡Qué pedazo va! ¡Aguante! ¿Pero va a ser a nivel tan? No, veus, ni sabes. ¡Ven, que no va eso! Vale. No lo entenc, o sigui, ara... O sigui, es queda... Però què passa? Ara només em deixa fer picotazo i no sé, és que no entenc què li passa al joc. Hola, golpe crítico. Bueno, pues mira, va ser picotazo, seguiré. Li vas fer un blagaje o algo, mira, picotazo, ara. Que te vayas. Chapoteolodo. Tipo eléctrico. Si es volador, ¿cómo puedes que tenga un ataque tipo eléctrico? Inteligencia artificial, que no es muy inteligente. Inteligencia artificial, que no es inteligente. No te digo ni a la cosa. Bien, no ni baby. Sluke. Ah, ya sé quién es el Sluke. Aquí hay que es una cultura, sí, veus. La segunda generación. ¿Veus? Veus? És que no em deixa... Si no em feien ni nosis. Ja s'han quedat! Que no vull! Què passa? Que no vull fugir! No, no vull... Ah, ai, ja està, està arreglat. Ai, no. Vinga, va. Ai. Ai, que és un loia. Picotazo, escolta. Però quin error més tonto. Serà de la nova actualització. Ah, sí, no ho he dit. Quan els vídeos anteriors era la versió 0.15, i ara estic jugant la versió 0.17, que durant la pausa tota aquesta va treure una versió nova al creador i ha afegit coses, no? Bueno, ha afegit algunes quantes coses que queden fora de vídeo perquè és quan obres el joc, però res més. I com que no vaig arribar tan lluny, doncs no sabia si era així o si era això. No sé, i he de canviar la ruta perquè s'està morint. Ja, ja no cal canviar-la. Pobre ruta. Vale, bueno, es que está dormida la vieja. Vale, pues te llama Paua. Din, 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 din. Ya está. Aquest ya está mort, pero... Es que se me pasa el... Hostia, me da mirar que collons pasa con això. Això no pot ser. Hem de derrotar, vale, ya está. Vale, pues... ¡Ay, mira, la ruta está evolucionando! ¡Ay, quina hilo! Tan, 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 tan. Tan, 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 tan
de Noctowl. Chan, chan, chan. Hola, ya está. Proyecto evolucionar Noctowl. Vale, pues... Vale, hem de tornar per curar els Pokémons. Ruta murciana. Anem a esquivar. Ah! Un Tangela. Espera't un moment. La Roruts ha evolucionat quan estava debilitada? Això en jocs del Pokémon normal no ho fa. Si un Pokémon evoluciona, no el puja... O sigui, no puja de... No l'evoluciona si ha mort. Anda, que xachi. Oh, el mira la sombra, ja tornen a aparèixer. Vale, pues... I era la manxa. Anem a veure on està això, perquè... Xin, xin, xin. Aviam, anem a consultar això. Ti-ti-ti-ti-ti-ti-ti... Múrcia... La manga... La manga... Ai, he d'anar cap aquí, jo no he d'anar cap aquí. He d'anar cap al Tarantó. Allà no té sortida, anava cap a un lloc que no té sortida. Oi, que tonti. Vale, vale, pues som-hi. No sé si... Tinc cort, eh? No tinc cort, eh? Pues... Llavors ho puc passar, no? Ah! M'obliguen a anar cap amunt ara! Ai, quina idea que veurem Barcelona abans de... Que... Ah, espera't. Pokéballs. Primer he de comprar Pokéballs. Tu, que vull Pokéballs. Hacendado Ball. Vale, pues... 10 Pokéballs, sí, aviam si em donen... Sí, l'Honor Ball. Ara, 10 Pokémons, 10 Pokéballs més. I ara, Super Balls, agafarem 10 més. Hola, l'hem comprat una, bueno, ara compro una i ja està. Ai, que em quedo sense pasta, vale, pues res. Más barata que... En sèrio? Dispositivo... Se hace con una bola... Ai, que aquesta és una Pokéball però més barata. Hòstia. Mare de Déu. Bueno, és igual, no vull... No vull capturar Pokémons amb un Hacendado Ball. Vale, pues... Anem cap a València. Té cura dels Pokémons? Sí. L'avió... Ara hauré d'entrenar l'avió més endavant. No, com aquí no. Cap aquí. Tiririri... Aaaaah! Sol d'aixons, que és un Bellsprout. Bellsprout. Fuig! Pugem per aquí, anem a esquivar tot Déu. Va, ja estem, aquí està el centre Pokémon del Pinsir. Va, oi, ja està obert i tot, mira, mira, mira. Super Replanta! Txachi! Mira, ja tenim aquí, via lliure. Ai, mira! Aquests eren els Metaboss que es tenien allà. Txachi, vale, mira, un cartell, anem a mirar. Hacia el sur, ruta valenciana. Ai, mira, ruta... Mira, una nova... Va, anem a buscar... Pokémons. Que... Natu! Hòsties! És que per tipus psíquico volador ja tinc les robots, no sé què fora. Anem a buscar una altra. Punyallo! Un Rattata! Un Rattata! Un Rattata! No vull tenir un nen rata a l'equip. No! Massa. Per un d'aquí sol d'això, un altre Natu. Vale, sembla que només apareixen Natus aquí. Fugir! Va, aviam si...
podem acabar a l'arribar. És que ara... Oh, ara no sé cap on és, si cap a... Hosti, Cliffa! Hosti, m'agradaria tenir un Cliffa. Cliffa... No, però Cliffa... No, Cliffa és de tipus normal i no... I després per evolucionar-lo és incòrdia, no, no, no. Vale, era cap allà. Ara ja està el iaio, què? Aquest segur que vol lluita. Així que aprofitaré per escapar. Tinc... Ei! Vale, un altre Pokémon. Un Furret! Hòstia, que xachi! Un Furret! Però ja evolucionat, jo no vull evolucionar. Vull capturar des de petit, i llavors que vagin creixent. No sé, ja... Hòstia, tio, pensava que estava... No deia cap comentari de sobre això que acaba de dir aquest tio. És un calvo! Cari Germán! Mare de Déu, senyor. Hòstia, nivell 20, eh? Vale, pues som-hi. Intimidació. Vale, l'atac que feia... Ha baixat. No sé, es torna a fer allò, eh? No he afectat, vale. Lazo. Encanto? Hipnosis. Ui, millor la retiro perquè... Vinga, traiem el xavama, que vagi a fer una volta per aquí. Es muy efectivo. Ah, pues sí. Ahora está el nivel 20. ¡Magnitud! No, Mordisco no, magnitud. Deu. Sí, bueno, no está malamente, no está malamente. No es tan fort. No tan fort porque no lo has matado. ¡No mal! Veo que sí. ¡Collons! És que no entenc, no entenc què passa, se li fiquen tots en el... allà. Per sort no ho sabés, va, aviam si puc arribar a València allà d'una santa vegada. Va, ja està molt, va, fora, fuix. Raticate. Ara es fa pesat els combats Pokémon. Va. Magnitud. 8, vale, no està malament. Ni el mates. No? Et ha canviat ara. Paua. Sí, Bio, tranquil·la, ja et trobo a entrenar més endavant, home. Ara no. Ara quan acabem la ruta, sí. Golpe bajo, però falla. Sí. No, Pokémon no! Ara. Esto d'agua. Com té més velocitat que un Wartortle? Pues burbuja! Ja estàs? Va, vinga, som-hi. Encara hi ha una altra? Bueno, aquest és el de... No pisto l'agua i me'l carrego. Adéu! Toma, un sol cop. Toma, que no, va. El 26! Ni Dolce ni Gabbana me vas a volver a toda la raza humana. Uf. Per favor. No! Un altre tio per lluitar? No! Bueno, mira, això està allargant molt, crec que ho pararé aquí. Perquè... Ha sigut una miqueta sessió d'entrenament i per capturar Pokémon perquè estic... Bé, anem a fer una cosa. Si vol lluitar, tancaré. Si no... Ja ho faré. Vale, vol lluitar. Mira, fem aquesta última batalla i tancaré ja perquè no... Això m'està allargant tot. He estat ratat a la gàbia. No m'he donat compte quants Pokémons tenia.
Però no, aquí sí que li afectarà tipus psíquic. Veus? Se'n va tot a l'altre cantó. Per què? No entenc. Ara, dorm, tranquil. Vale, no ens ha de prendre un altre atac de tipus psíquic, perquè ara només té el picotazo que és volador. Super efectiu, mira, no, ara no li cal. Picotazo. Super efectiva. Oh, s'ha despertat. Movimiento sísmico. Bueno, un picotazo més i ja està. Adéu, macho. Ah, ja està. Vale, l'últim que tenia. Narwok. Que pesaos. Sí, sí, molt bé, molt bé, molt bona intimidació, va. No. Anem a canviar-lo, anem a fer la paua, que faig uns quants atacs seus i ja està. Ara en tenim la botxa. Deslumbrar. Para deslumbrar i et queda paralitzat? En sèrio? No, no, ara... Hòsties... No sabia aquest atac. Deslumbrar. Pensava que era com destello. Quina merda. Un bell atac que foten el tio, no? Ai, un cos amb l'olla em foto nerviós ja. Vale, ja està mort, ara fots. Bé, me cago en... Ja, doncs ara esquema... No, mira, hi ha un altre entrenador. Crec que jo ja tancaré aquí. Un Jigglypuff! Bé, ja faré a la pròxima episodi. Ja capturaré el Pokémon de la ruta. I anem a guardar, sí. I, senyores i senyors, acabem aquí el vídeo d'avui. Continuarem en el pròxim. I ens veiem en el pròxim.